Molt bona tarda i benvinguts un dia més a La Furgo. No sé si reconeixeu on estem, aquests murals que hi tenim aquí al darrere, però avui estem al Mercat de Tarragona, però estem sota del Mercat de Tarragona, més concretament. I no, no hem vingut a comprar, hem vingut a parlar d'art, més concretament de pintura i més concretament encara de murals. I és que la zona logística del Mercat de Tarragona ha recuperat aquests murals que tenim darrere, que són els que estaven a l'antiga carpa provisional del Mercat Central de Tarragona, que va ocupar la plaça Corsini entre l'any 2007 i el 2017. Per parlar d'aquests temes tenim a Carles Arola, l'artista que va pintar aquells murals. Bona tarda, Carles. Bona tarda. I a Montse Dan, consellera de Turisme i Promoció Econòmica de l'Ajuntament de Tarragona i presidenta de Mercats de Tarragona. Bona tarda. Molt bona tarda. Doncs, Montse, començo per tu, si et sembla. Com va sorgir aquesta idea, com després ja dels 10 anys que van estar aquests murals instal·lats, el 2017 ja es va treure aquesta carpa, com recupereu aquesta idea, com sorgeix aquesta idea de recuperar els murals i col·locar-los aquí, en aquesta zona? I era una idea que teníem fa molt de temps, no? Sabeu, doncs, el Dani Vila, el gerent, i la Mònica García, la nostra directora del mercat, feia temps que sabien que els teníem, aquests murals, i volien d'una manera o altra que tornessin a donar vida, no?, a la nostra història. Jo crec que, com deies, una carpa provisional que al final van ser 10 anys i que han format part del dia a dia, de la vida quotidiana de les tarragonins i les tarragonines. Jo recordo perfectament aquests murals quan venia a comprar, doncs, primer amb la mare, després també, i era una oportunitat que teníem de recuperar-los. No es van poder mantenir tots, però sí que en tenim 6 que es van poder conservar i d'una manera o altra tenien que tornar, com dèiem, a veure la llum i d'una manera o altra visitar-se. Després ja, si a cas, hi avançarem, perquè avui els tenim aquí a la part més de logística, que encara no són visibles per tota la ciutadania, però sí la gent que treballa al mercat, però alguna idea tenim perquè es faci més visible a partir d'ara. I Carles, a tu com et va arribar, qui t'ho va dir, què et van proposar, com és que vas dir que sí, explica'ns una mica. Va ser una idea de l'Albert Abelló, aleshores era el president de la Cambra de Comerç, i ho tenia molt clar, ell volia fer això, i era d'aquestes persones que el que es proposaven feien, i va ser així, que va insistir, i bueno, vaig arribar a decorar-la tota per la seva insistència. Aquests murals que vas pintar ja fa el 2007, va ser quan es van instal·lar en la carpa, i que al final, en això, 10 anys allà instal·lats, s'han convertit quasi en un símbol una mica de Tarragona, o sigui que són molt reconeixibles. Què va suposar per tu en aquell moment que et diguessin de pintar aquests murals? A mi, jo m'he dedicat sempre a la pintura mural, però clar, la pintura mural treballes in situ. I aleshores, clar, tant pot ser que treballis dintre d'una església completament tancat, i aquí, una mica seguint també el de la plaça dels Sedassos, però la gràcia era pintar envoltat de la gent, envoltat del, podríem dir, de la ciutat que anava a comprar, i passava tothom, i tothom feia el seu comentari, i anaves coneixent la gent, i per mi va ser un any i mig o dos que vaig estar pintant això, jo vaig disfrutar moltíssim, especialment per la coneixença de la gent i com estaves vinculat amb la vida de la ciutat de Tarragona. I ara, com estan aquests murals després de 10 anys això al carrer, després dels anys que han estat guardats, com estan ara? No sé si necessiten d'alguna restauració, algun repàs, o estan bé per estar com estan. I també explica'ns una mica quins són els 3 murals, hem vist que eren 3, els que hi ha aquí a la zona logística del mercat. Què hi podem veure en aquests 3 murals? Per mi ha estat una grata sorpresa saber que existien, perquè part de la gràcia de l'encàrrec és que era una obra efímera, que havia de durar 2 anys per la carpa provisional. Finalment van durar 10 anys i em feia patir una mica si durarien o no, i han aguantat bé, i jo els donava per perduts, i els retrobar-los ara m'ha omplert d'alegria, m'ha fet molta gràcia tornar-los a trobar. I estan molt ben conservats, una obra que ha estat al carrer durant 10 anys, sí que han sofert una mica l'acció humana, podríem dir, però s'han conservat bé i estic content de tornar-los a retrobar. Necessiten un petit retoc que ja els hi faré, però molt content de tornar-los a trobar. I Montse, m'has pillat una mica abans el que t'anava a preguntar, que anava precisament per aquí. Aquests murals estan ara mateix en la zona logística, no estan oberts al públic, o almenys no estan en la zona on la gent anem a fer les nostres compres. Podem veure aquests murals o no?
està prevista alguna visita? Podem fer alguna cosa per baixar aquí baix i poder gaudir-los? Explica'ns. El bo és que la gent de mercats no para, no? De pensar, d'idear, i bueno, una bona mostra van ser doncs, aquests murals. Ens fa llàstima que van ser 10 murals que, com deien, que formen part de la nostra història, de la nostra vida, que no es puguin acabar de veure, i tampoc ens sap greu a vegades no donar la importància que té el mercat central, tot el mercat també, com pot ser el de Mercat de Torreforta o els mercadets. Realment els mercats són un termòmetre social de la nostra ciutat, no? Al final fan aquesta funció doncs, de gent gran que porta tota la vida comprant al mercat, de gent jove que també doncs, té aquesta consciència de proximitat, i no es veu a vegades, abans ho parlàvem amb el Carlos, no? Amb l'artista, de que no són conscients, a vegades entres a la part de dalt, veus molt bé les parades, el mercat, que és la part doncs, més bonica que tenim, que és meravellosa, però no ets conscient del que hi ha a sota, tota aquesta feina que hi ha perquè doncs, aquestes parades obrin a primera hora del matí, estiguin tot el dia doncs, per atendre'ns, no? I per apropar-nos en aquest producte de proximitat. I jo crec que això hem de fer un esforç, potser ja de cara a l'any que ve, doncs, quan tornem a sumar un any més, no? D'aquest mercat, fer algunes petites visites, no? Encara que siguin doncs, reduïdes de format, però que pugui la gent baixar a les entranyes, no? Mai millor dit, del mercat, que vegin aquest funcionament doncs, que li dona vida cada dia a primeres hores del matí, doncs aquesta, ara potser estem aquí davant del mural, hi ha tranquil·litat perquè ja estem per la tarda, però a primeríssima hora del matí, això, com deien, és una bogeria en el bon sentit de la paraula, i jo crec que hem d'intentar, no?, doncs mostrar aquesta Tarragona que a vegades no es coneix i que al final és la nostra història, és la nostra gent i la nostra vida. Doncs això és tot. Moltes gràcies, Carles. Gràcies, Montse. I a vosaltres ens veiem demà en la pròxima Furgo. Adéu.